El senyor Mazón es va presentar en un lema: somrie, que llega el canvi. I vaja si ha arribat el canvi. Ha arribat fins i tot al diccionari. Ara, a la incompetència, a la ineptitud, a la inutilitat, li diuen error informàtico, efectivament. Si les adjudicacions són un desastre, error informàtico. Si els treballadors públics no cobren, error informàtico. Si tenim mestres i professores esperant la seva nòmina, error informàtico. Si les farmàcies no cobren, error informàtico. Si no cobren a temps la dependència, error informàtico. Això sí, això sí. Si un vicepresident vomita la seva homofòbia, la seva fel, això és opinió personal. Això ja no. Senyor Mazón, com pagaran este mes la hipoteca o el lloguer aquests professors, aquests mestres, aquests treballadors que no han cobrat? Com pagaran les factures les persones que no han cobrat la dependència? Creu vostè que tenen motius per a somriure? Creu vostè que es mereixen este canvi? Creu vostè que es mereixen este govern? Per cert, sap on no arriben els errors informàtics? El conseller Estrella Michelin, el senyor Rovira. El conseller del caos en les adjudicacions docents o de les retallades en escoles es gasta 500 euros en un dinar i convida a 10. És generós, és un conseller generós. He buscat el menú, sugerències d'avui. Jamón de bellota, angulas de aguinaga, gamba ratllada, ostres o vaca madurada. Què va demanar, senyor Rovira? Senyor president, no és normal. No és normal que es gaste 3.000 euros en 3 mesos dinant. Que se ho pague de la butxaca, con tots els treballadors. Que se ho pague de la butxaca.